des del 2007, que va esclatar la crisi, s'han anat succeint algunes respostes o alguns diagnòstics, més aviat, que jutgem que són del tot insuficients. No? La primera reacció va ser dir que això era una qüestió gairebé antropològica, de la naturalesa humana, que la naturalesa humana és molt egoista, no? Que s'havia arribat a un punt que potser sí que ens havíem passat amb allò de que el sistema es regulava sol i que calia una mica de regulació, que calia tornar a Keynes d'alguna manera i que l'Estat havia d'intervenir, que hi havia factors culturals, no? Que els grecs o els espanyols o els portuguesos érem gent una mica més mandrosa i que ens agradava treballar menys. No? Hi ha hagut tot d'anàlisis que, des del nostre punt de vista, evidentment, de crítica radical, ens han de semblar completament insuficients. Són aquestes explicacions, no? Doncs que sorgeixen des de l'acadèmia i que el que fan és trobar, doncs, els anàlisis, les diagnosis, que són adequades per continuar sostenint un determinat funcionament de l'status quo i que, en tot cas, no entren en aquells punts que podrien ser delicats. El que ha sigut la teoria que ha sustentat les polítiques d'austeritat i les retallades, no? Doncs una mica els models i la teoria econòmica d'economistes, doncs, com Carmen Reinhart, no? I Rogoff, no? Que, doncs, bé, un estudiant descobreix que tenen un problema en la confecció de l'Excel. Sí, sí. I això és el que des de la comissió fins a qualsevol govern que ha aplicat retallades ha esgrimit a l'hora de dir no, ho veieu, és com una societat endeutada, no té futur, no? Per tant, aquí s'han d'aplicar les mesures d'austeritat. Això il·lustra fins a quin punt, fins i tot descobrir que això és així, tampoc ha suposat cap canvi. Aquests anàlisis parcials han contaminat també la perspectiva de l'esquerra i ens ha calgut moltes vegades, doncs, cal fer un exercici teòric per veure quines han estat realment les causes de l'emergència de la crisi. O sigui, al final, la crisi és la pròpia contradicció intrínseca que desenvolupa el capitalisme en el seu desplegament. Ara el que està passant és que hi ha mercaderies de sobre, sobreacumulació i sobreproducció de mercaderies, que són, si no, 15.000 habitatges buits, per exemple, el tema de l'habitatge a Catalunya, i que el problema que hi ha és que aquestes mercaderies no generen rendibilitat. En el moment en què no genera benefici, quin és el mecanisme del capitalisme per sortir de la crisi? Destruir capital instal·lat, destruir capital, destruir mercaderies que sobren, i la gent, des del seu sentit comú, diu, hòstia, però com pot ser que hi hagi gent que estigui perdent l'habitatge i que hi hagi 15.000 pisos buits. És un problema de que no tenim habitatges? No, és un problema de que els habitatges ja no donen benefici. Tenim alguna institució política i pública que s'encarregui de planificar econòmicament l'habitatge? No. Tenim uns gestors, un aparell de l'Estat que gestiona un mercat que, de forma absolutament voraç i racional, busca el benefici. En la mesura en què el capitalisme ha evolucionat, també ha evolucionat la seva forma de gestió institucional. Quin és el paper de l'Estat avui en el que és la determinació de les relacions econòmiques i socials en les que, doncs, ens desenvolupem les persones? Què és l'Estat, pràcticament podríem plantejar, no? És Estat només l'Estat espanyol? O també és Estat el Fons Monetari Internacional? També és Estat l'Organització Mundial de Comerç? També és Estat la Unió Europea? La independència com a tal no soluciona tots els problemes, doncs, que encarna o que en aquest sentit contempla la nostra societat avui. I en canvi, per molta gent, és llegit així. Sí, sí. És llegit. Nosaltres sempre hem fet l'esforç d'intentar transmetre, com a persones d'esquerres, i de defensar el dret d'autodeterminació com una conquesta democràtica, però des d'una perspectiva no nacionalista i, sobretot, no mistificadora de la realitat, que és el que està passant. La gent té la sensació que quan tinguem la independència lligarem els gossos amb llonganisses, i és absolutament absurd. Quan parlem de la qüestió de la independència, hem de ser conscients també de què significa plantejar un procés d'independència en el capitalisme del segle XXI. Denunciar l'estafa política, insisteixo, de que algú que no té cap tipus de política econòmica ni política d'Estat en cap sentit, que s'està dedicant a gestionar la misèria en uns paràmetres assumits com a normals i naturalitzats, que són els de la troika i els de l'austeritat, i que l'únic model productiu que té és Barcelona World, vingui a defensar que el seu projecte és un estat per sortir de la crisi. Perquè, en realitat, quina mena d'estat vols? Vols una mena de gestoria de la misèria, bàsicament, no? Aquesta és la qüestió. O sigui, la qüestió és que nosaltres ens enfrontem a un capitalisme del segle XXI que planteja una ofensiva total sobre les condicions de vida i sobre els recursos existents. Des d'aquesta perspectiva, un element que també posa sovint el Líria sobre la taula en termes de les alternatives és que ens hem d'imaginar la nostra proposta política i econòmica com un fre d'emergència, perquè més ràpid i més amb una dinàmica més depredadora del medi, és impossible que siguem capaços de produir. No? M'agrada molt, Pau, la idea aquesta que tu dius, penso que és absolutament encertada, no? Aquesta idea del fre d'emergència. No? És que és la perspectiva de la necessitat, és que o ho fem així, o som capaços de plantejar escenaris de redistribució, plantejar-hi escenaris de valor d'ús i no de mercaderies, escenaris de, doncs, no? De cooperació, o veritablement el que ens enfrontem és possiblement a un col·lapse civilitzatori. Cap a on avancem? Cap a societats que, si no redistribueixen, que si no cooperen,
hauran de militaritzar-se, hauran de ser societats cada cop més securitàries, societats on la gent, a més, viurà amb la paranoia permanent de la voluntat d'agressió sobre lo seu. Per tant, jo diria que és un fet evident, i jo penso que és dels primers moments, eh? Jo no...